Ja, sa gent. 10 anys, exacte. I a més, avui, per xerrar dels informatius d'aquesta casa, Sebastià, benvingut, com dèiem, una de les primeres cares... Sebastià, tot n'escapa? Intentarem. Si no tenim n'escap, també tenim ordinadors i internet que mos faciliten molta feina. Sebastià, com diuen en castellà, corríjame si m'equivoco. Primeres cares que hi va haver... que va veure l'espectador si no de la televisió. Ella va ser encarregada de donar-nos en els informatius del cap de setmana d'aquesta casa, crec que era dia 7 de maig. Hey. Una de les primeres irregulars. I treballar amb ella. Això és més difícil en televisió. Ha fet pantalla des d'aquell moment fins al dia d'avui. I avui també parlarem sobre aquest pas d'aquests 10 anys d'en Àngela i d'aquests informatius. Tot el contrari, és un company que ja ens coneixíem de fer feina de l'equip de redacció, perquè jo també he estat periodista, redactora a informatius, i és una experiència molt xula, perquè tens experiència acumulada, ajudes un altre company, ell ve amb la sàvia nova, amb aquesta frescura que també fa falta per informatius, però molt bé. Quin balanç en fas d'aquests 10 anys que a nosaltres ens va tocar partir fora a estudiar perquè no hi havia televisió més, pensaven que no vendríem feina aquí. Hi ha autonòmica, ràdio autonòmica, hi ha carrera aquí ja a estudiar, és a dir, ha canviat molt en 10 anys. Sí, el balanç és... Tot i el moment de crisi que ens ha tocat viure, és un balanç molt positiu. Supos que ha estat el destí, perquè vaig acabar la carrera, em vaig incorporar en el món laboral, aquí en el món del periodisme, i hi havia una oferta impressionant a nivell privat, i va sortir rodat, però va ser cosa del destí. Vaig llegint el diari que se feien un càsting per poder començar a la ràdio i televisió autonòmiques. No hi havia seu, no hi havia un lloc determinat físic, però me vaig il·lusionar, jo ja estava fent feina a un mitjà de comunicació públic i me vaig ficar de ple, vaig entrar-hi i a partir d'aquí tot rodat. Vaig tenir la sort que en aquell moment existia l'oportunitat de formar part d'un projecte com aquest, no? Estudiar fora, perquè no existia la carrera aquí. Jo crec que el més important i el que és referent i sobretot crec que és la clau de qualsevol televisió pública i autonòmica és servei d'informar i és tenir un bon informatiu. I som líders d'audiència. Exacte. A la franja de migdia. Això s'ha de dir, eh? I gràcies...